Tragèdia a Valldemossa. Un ciclista mort avui a la baixa després de caure per aquest barranc de la carretera que va al port de la localitat. Pareix que s'havia aturat per fer unes fotografies i per causes que encara es desconeixen ha caigut des d'una alçària de 40 metres. Bon vespre. La víctima és un veïnat de Valldemossa. Un turista que era a la zona ha donat l'avís d'alarma. Segons la Guàrdia Civil, el testimoni s'ha estranyat quan ha vist la bicicleta tota sola perquè just uns segons abans havia vist la víctima fent fotos al mateix paratge. Serveis d'emergències i la Guàrdia Civil s'han desplaçat fins al lloc del fet i han trobat la víctima sense vida al fons del barranc. La Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació. Tot d'una ampliarem aquesta informació, titulars i començar. Francina Armengol confia de poder reconduir les negociacions d'en Més per arribar a un pacte de govern. La candidata socialista ha dit avui que està convençuda que els econacionalistes faran un esforç per arribar a un consens i insisteix que tots els grups varen acordar que cada institució es negociaria per separat, recordant que Més ha condicionat el seu suport als organigrames dels Consells Insulars. Mentrestant, la candidata de Més per Menorca al Consell de l'Illa diu que vol presidir la institució per afavorir un govern tripartit. Un dia abans que es reprenguin les negociacions entre Partit Socialista, Més per Menorca i Podem, Maite Salort ha parlat a través del seu blog i ha dit que l'argument del Partit Socialista que governi la llista més votada és un plantejament lícit, però no, diu, determina. I les bases de Podem voten a partir d'avui si accepten o no el principi d'acord de governabilitat de la comunitat que varen firmar dimecres PSOE, Més i Podem. El resultat de la votació telemàtica se sabran a partir de dimecres. Pedro Sánchez es compromet a acabar la desocupació i la corrupció si arriba a la Moncloa. A l'acte de proclamació com a candidat del Partit Socialista, Sánchez ha dit que liderarà un canvi valent i segur. Unes 2.000 persones han assistit a la proclamació del candidat, entre les quals la secretària general dels Socialistes Balears, Francina Armengol. I Menorca ja ha donat el sus a les festes de Sant Joan. Amb el toc de flabiol, Ciutadella ha encetat avui les festes més esperades. A les 9 del matí ha sortit puntual, som o desbé, i en aquests moments encara continua el seu recorregut pels carrers del poble. I en estem d'esports, bon vespre. El Real Madrid està només una victòria de guanyar la Lliga ACB després de sumar el segon triomf en dos partits contra el Barça. L'artífex de la victòria d'avui ha estat Sergi Llull. Recital de l'escorta Mones, que ha acabat el partit amb 24 punts, 5 assistències i 31 de valoració davant el deliri d'una afició que l'ha ovacionat i li ha demanat que no partesqui a CNBA. I el projecte esportiu de la Mallorca comença a prendre forma un cop format Albert Ferrer d'entrenador. El davanter Xisco Jiménez té molt difícil la seva continuïtat. I no vos perdeu els vots impossibles que s'han vist la nit passada en el Big Show de Palma.